gràcies. Ja sé que estàveu molt entretinguts mirant totes les fotos i totes les imatges, que aquí hi ha feina per moltes hores, però com que avui es tracta una mica de fer la inauguració, la presentació d'aquesta exposició, doncs volem aprofitar també per parlar una mica, sobretot per agrair la feina de l'Associació de Veïns de Vilavella, perquè l'organitzen des del principi al final, han fet tota la feina, tot ho han fet la Carme, el Juanito, la Pepita i els de sempre, els de sempre. I per tant a mi em ve molt de gust demanar que la gent de Vilavella que tingui ganes de col·laborar amb l'Associació de Veïns seran molt benvinguts, que sí? Sí. I que esperen molta gent per ajudar per aconseguir fer coses com aquesta que veieu avui, que és una alegria i una festa poder tenir totes aquestes imatges aquí, recordar el que ha estat el poble durant molts anys, veure la Pepita quan era petita, que és exactament igual que ara i fa molta gràcia, i veure aquestes coses que fan que la gent se senti al poble encara més seu. Tant la gent que surt a aquestes fotos i que té la sort encara de poder-s'hi veure, com la gent que hem arribat més tard, com la gent que encara està arribant ara de mica en mica. Veure exposicions com aquestes el que fan és lligar-te a un poble, lligar-te a casa teva. Veure que és un poble amb una història, amb unes imatges, amb unes paraules escrites en forma de cares i de carrers i de la manera de viure de fa 30, 40, 50 o 60 anys i que per tant no és un poble que surt del no-res, no és un poble que ens inventem ara de cop i volta, no són uns carrers que fem a base de fer-hi obres o a base de pintar façanes. Aquest poble és el que és justament per això, perquè hi ha unes imatges que el que fan és explicar-nos la història i d'on venim. I aquells que, repeteixo, hem arribat més tard i ens incorporem en aquesta aventura de Sant Vicenç dels Horts, ens falta veure molta imatge i ens falta saber d'on venim per entendre el que som ara com a poble i per construir entre tots el que volem ser en el poble del futur. Perquè podem voler ser moltes coses, però si no tenim clar d'on venim, no serem res. Perquè el poble el fem així, amb el que estem fent ara, treballant molt per demà, però sobretot sabent com era aquest carrer, el carrer Barcelona, com era la plaça de la Vila, com és possible que encara tinguem tantes ganes de mantenir alguns edificis i per què la gent de Sant Vicenç, en definitiva, treballa tant per mantenir unes arrels i per mantenir unes tradicions que altres poden pensar que no caldria mantenir. Doncs bé, les mantenim i volem mantenir-les perquè són el que dibuixen el nostre poble i el que ens fan tal com som. I per això, cada vegada que hi hagi una iniciativa de fer exposició de fotos, de veure el passat, de veure com ha estat el nostre poble, el Font Romà, Cal Aragall, qualsevol dependència de l'Ajuntament estarà oberta de bat a bat perquè necessitem això. I a sobre, amb tot l'agraïment per la feinada que fan a l'Associació de Veïns, a totes en general, però aquesta especialment en aquesta ocasió. Després d'aquí, ara parlarà la Carme i ens explicarà una mica tot el que hem hagut de fer i una mica les seccions en què s'ha dividit l'exposició. Però a més de les que veieu aquí, que són moltes, també n'hi ha a Cal Aragall. Tota la sala d'exposicions de Cal Aragall està plena igualment de plafons informatius, amb fotos, amb imatges, amb documents, amb noms, i encara diu que n'han quedat 30 per posar. O sigui que si algú té un garatge i vol obrir-lo, encara n'hi ha 30 per ensenyar. 30 panells. 30 panells amb la nostra gent, amb la gent d'aquí Sant Vicenç, i amb els carrers, i amb les cases, i amb les botigues, i amb tot. Per tant, després d'aquí, quan la Carme hagi parlat i quan hagueu vist una mica tot el que hi ha, acompanyarem l'Associació de Veïns de Vilavella fins a Cal Aragall per veure l'exposició d'allà i allà em sembla hi ha una mica de cava i unes galetes que l'associació ens convida a fer un brindis amb una mica de cava. Moltes gràcies a l'Associació de Veïns i moltes gràcies a tots vosaltres per ser avui aquí. Jo ja no us puc dir gaire cosa més de l'Imma, s'ha explicat molt bé. Nosaltres, l'Associació de Veïns, tenim tot aquest material ja fa molts anys, que ho hem anat fent durant anys d'exposicions i ens semblava que a les persones els havia agradat molt en el seu dia i que els agradaria molt tornar-ho a veure. I aleshores vam proposar tornar-les a
posar, vam demanar Cala de Gall, hem demanat aquí i ens hi haguera fet falta Can Pomamala per dir alguna cosa per poder-les posar totes. Esperem que us agradi, vull dir, són fotos de passejant per Sant Vicenç, hi ha els falcons, hi ha les festes majors, hi ha les festes de Sant Antoni, hi ha oficis, en fi, hi ha una miqueta de totes les puntaires, que les puntaires les fotos són més com originals perquè són fetes de negatius i llavors estan dintre les vitrines, aquesta vitrina gran, i bueno, agrair a tothom que estem molt contents que a l'hora de la inauguració hàgiu vingut, perquè sempre tens una mica de... A vegades fem molta feina, després la gent no ens responen i en aquesta ocasió estem molt contents que hàgiu vingut a la inauguració. I si voleu anar a Cala de Gall ara, acabarem allà, de moment les que hi han posades. Molt bé.